treballament. El mur aquest tallafocs, clar, també per aïllar. Tota la fusta ja és inofugada. S'ha forrat, no? S'ha forrat la línia. Sí. Ona, volem reconèixer la capitalitat cultural de Sitges i la projecció dels valors de la cultura arreu del país. És en aquest sentit que us encoratjo a seguir treballant en connexió amb la ciutadania per garantir que l'art, la música, el teatre, la poesia i el pensament crític que enriqueix les persones no es perdi mai. Felicitats. Gràcies.